El campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València ha acollit les primeres jornades de turisme intel·ligent el 26 i 27 de setembre. Les jornades han estat inaugurades per Francesc Colomer, secretari autonòmic de Turisme Comunitat Valenciana, Diana Morant, alcaldessa de Gandia, Pilar Moncho, diputada provincial de Turisme de València, Assumpta Domínguez, consellera de Turisme de la Mancomunitat de Municipis de la Safor i Jesús Alba, director del campus de Gandia. Soc Eva Mestre, soc la coordinadora d'esta jornada. Soc també directora acadèmica del Grau en Turisme en l'Escola Politècnica Superior de Gandia. La intenció d'esta jornada ha sigut posar en contacte diferents àmbits que treballen en el sector del turisme, perquè és veritat que estan les institucions, estan les administracions, està la universitat, estan els empresaris i tots conformen el que és el turisme, però de vegades les vies de comunicació no són evidents. Aleshores hem intentat organitzar una jornada en la qual tots ells tingueren un lloc on trobar-se i també tingueren un lloc on aprendre quines són les noves tendències, quines són les noves investigacions i quines són les idees que estan ara mateix damunt de la taula en el món del turisme. Les jornades han estat organitzades dins del projecte Monitorització ambiental d'una zona turística basada en IoT per a informació de l'usuari i millora del servei. Proves pilot en les platges de Benidorm, Gandia i Benicàssim. Finançat gràcies a la col·laboració entre Turisme, Comunitat Valenciana i la UPB. José Pelegrí, director del projecte, ha presentat les conclusions del mateix. També hi han participat administracions públiques com l'Ajuntament de Gandia, start-ups, empreses i antics alumnes del campus. Soc Isa Torres, soc antiga alumna de turisme del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Em sembla molt interessant vindre a escoltar de ponents diferents com estan treballant, quines són les noves tecnologies i innovacions en el sector turístic. Sí que em semblen unes jornades molt interessants. En total, prop de 200 persones s'han inscrit en aquesta edició, que ha comptat amb el suport de la Càtedra Gandia Turisme Intel·ligent.